La campanya de l'albercoc de Porreres ja està en marxa i malgrat que es va témer per la manca d'hores de fred d'aquest hivern, finalment la producció serà bona. Unes 35 o 40 tones. Enguany també hi ha un pot de galta, cosa que molts d'anys molts fan és galta. Però enguany pareix ser que allò, allà on jo el tinc, hi ha quatre albercocs. La collita ha començat amb les varietats primerenca, palabra i rojo palabra, que deixaran unes 15 tones d'albercoc a Porreres. Des de la cooperativa, des d'on gestionen les comandes, reconeixen els riscos de tenir l'activitat turística en aturada. Un 20% aproximadament de l'albercoc porrerenc anava a hotels i escoles. Se com si a través de Mallorista i van d'aquí i llavors a través del camp mallorquí en les cistelles també hi posarem el tema de l'obercoc de Porreres i que se podran treure obercoc a través d'aquesta línia. L'entorn és incert però esperançador ens diuen i per això ja preparen amb l'Ajuntament una fira de l'albercoc adaptada a la desescalada.